Grabar video. Habla desactivada. Hola família, què tal? Avui toca una cançó... És que l'altre dia quan gravava la cançó dels infants de 80 anys del Joan Isaac pensava que hi ha cançons, o sigui, hi ha moltes cançons de molts grups que m'agraden i que no he tocat. Entre elles la del Joan Isaac que vaig fer l'altre dia i aquesta de Sopa de Cabra que es diu Nits de Glòria i és una cançó que no és de les de Sopa de Cabra les més conegudes. Podríem parlar de Sopa de Cabra, podríem parlar, no sé, de l'Empordà, evidentment, el Boig de la Ciutat, el Mai Trobaràs, el Far del Sud, tantes i tantes altres. Però aquesta és del disc nou, del disc que es diu Nou, s'anomena així, i a mi sempre m'ha agradat, i el Josep Tió, quan ell actuava en solitari, va fer una versió, i és d'aquesta versió de la que parteixo, que tot i que després amb Sopa de Cabra al retorn van fer-ne una altra versió. I si em permeteu digueu-li si fet personal, digueu-li què vulgueu, m'agradaria dedicar aquesta cançó a un parell de noies que he conegut no fa gaires dies i que a vegades hi ha persones que no et fa falta massa per saber que el que et poden aportar a la teva vida és molt i molt bo, i espero que sigui així, i espero que a vosaltres també us agradi, i espero que aquestes dues noies en qüestió, a la Bego i a la Cris, també els agradi. I això diu així. T'enfiles pels estels buscant senyals, anells d'amor van dringant pel teu braç, la lluna gira sempre al teu voltant, no sé com fer-ho per no fer-te mal. Ensenya'm els planetes que ens diguin d'on són, mostra'm les estrelles del teu cor, ensenya'm les paraules per canviar-ho tot, digue'm cada lletra del teu nom. Tu em parles, tu em beses, tu em parles, tu em despertes. Dus més de mitja vida al meu costat. Hi ha tantes coses que no et sé explicar. L'estiu s'allunya pels teus ulls de sal i unes flors blanques creixen al teu cap. Ensenya'm els planetes que ens diguin d'on són, mostra'm les estrelles del teu cor, ensenya'm les paraules per canviar-ho tot, digue'm cada lletra del teu nom.
Per cert, si algú no està subscrit al meu canal de YouTube, si ho fa, li agrairé molt, ell serà molt feliç i jo també. Gràcies, molt amables. Habla activada. 5. Detener